Podria haver semblat que fins i tot les ombres dormien al monestir, però una llum trèmula acompanyava els passos de l'últim monjo a través del dormitori comunal. La claror de l'espelma perfilava el seu rostre, dotant-lo d'un aspecte inquietant. Les faccions eren fortes i decidides, però massa sovint mostraven un somriure amarg que els restava contundència. En canvi, l'hàbit, sota el qual s'amagava un cos musculat i encara jove, es diluïa en l'obscuritat de l'estança. Els homes, que jaien arrenglerats i coberts en aquella sala, s'havien retirat amb el mateix respecte. Així ho exigia la regla. Com si la flama guardés en la memòria el trajecte a recórrer, en arribar al costat de la màrfega va exhalar l'últim sospir. El monjo s'hi va deixar caure les palpentes. L'espelma de guàrdia, que sempre romania encesa, quedava lluny del lloc que mesos enrere li havien assignat, l'últim racó del dormitori. El silenci sepulcral només es veia alterat pel fregament de la roba contra els cossos dels seus companys de cenobi. La calor del juliol ja regnava a l'estança i suportar la vasta arpillera sobre la pell era una dura penitència. El monjo es deia que era el primer estiu, que tindria temps d'acostumar-se, atès que la seva decisió era ben ferma. Però els somnis li tornaven la memòria d'altres temps, quan entre batalla i batalla s'estirava nu damunt de l'herba fresca a la vora dels rius o sobre la palla dels corrals. I a més, hi havia aquell soroll que el neguitejava. La respiració dels burts germans omplia d'esbufecs el dormitori, mentre l'engolia el forat negre dels seus records.